Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Martorell esdevindrà en els propers dies l'epicentre del handbol femení masculí amb la disputa de la Supercopa de Catalunya. L'acte de presentació de les finals s'ha dut a terme aquest matí al pavelló municipal de Can Casas, amb la presència de Cristina Dalmau, alcaldessa accidental de Martorell, Jaume Fort, president de la Federació Catalana de Handbol, i Jordi Florença, president del Club de Handbol Martorell, així com jugadors i jugadores de tots els equips participants a les semifinals de la Supercopa de Catalunya. Pel president de la federació no és possible portar millors equips. No és possible portar dos equips millors per fer per participar aquí, en el sentit que tenim els dos primers equips de la Lliga Sobal. La federació i l'Ajuntament han signat un conveni per 2 anys, però l'alcaldessa accidental, Cristina Dalmau, espera que aquesta col·laboració s'allargui. Espero doncs que aquest acord de col·laboració que hem signat ara per 2 anys pugui consolidar-se i tingui una trajectòria més enllà d'aquests 2 anys. En fèmines participaran el Gràcia Sabadell, el Handbol Sant Quirze, Sant Vicenç i el BM Granollers. I els equips masculins que participaran seran el Futbol Club Barcelona, el Handbol Esplugues, el Club de Handbol de Banyoles i el BM Granollers. Recordem que Martorell ha estat escollida Ciutat Europea de l'Esport 2023 i així podríem dir que la Supercopa és el tret de sortida. És el preàmbul de tots els esdeveniments que es portaran a terme al llarg de l'any 2023. Les finals es disputaran el dilluns dia 29 al mateix pavelló de Can Casas, a les 7 de la tarda la femenina i a les 9 de la nit la masculina.